Per favor, Lolo, quina porcada. Diuen que te'l menges, no? Doncs jo em penso convertir en un bollicao. I que et surti xocolata de dins. Ah. Què? Cris, està centrifugant. Això deu ser el metro, que cada vegada que passa per aquí tremola tot. No, si qualsevol dia s'enfonsarà el parc amb nosaltres al mig. Hòstia, és que hauríem de presentar una queixa a l'Ajuntament. Ja està bé de tanta contaminació sensorial d'aquesta. Doncs a mi m'agrada. Però què fas? No em toquis! Hòstia, això sí que és un vibrador mida XXL, És un slim shaking, l'últim model en gimnàstica passiva. Ai, fa por! El moviment de les cèl·lules crema calories. Així m'aprimo mentre perdo el temps aquí amb vosaltres. Mira, jo també m'estic aprimant. Cris, que me'l deixes provar? Tu què vols cremar? Call! I és només per veure qui se sent... Amb un vibrador! Què? T'ha agradat? Sí? Ah, porta cap aquí. ¿Qué hace la guarda de tu hija? Ai, Cago en la hòstia! A prendre pel cul l'operació biquini. Ala, benvingudes siguin les grasses. Ho sento. Va, si vols... Va, fem règim. Sí, que jo t'ajudo. O millor encara, el fem tots junts. Va, sí, que s'ha divertit. Per la Cris! Per la Cris! Doncs amb el Lluís ha sigut perfecte. Platja, sol, mojitos... No és cert això de que per presumir s'ha de patir. Estan sent les 48 hores més llargues de la meva vida. Ai, si és que fins i tot em noto les costelles. Quin fàstic. Això són costelles? Sempre he pensat que eren protuberàncies o què sé jo. Ui, sí. Com patim? 2 dies sencers sense jalar res. Cris, ens deus una de grossa, Tan grossa com tu. Mira, si tingués forces et trencaria la cara, gilipolles. Va, vinga, va. Hora de pesar-nos. Uau! He perdut 700 grams! Ui! I una dent. 710, doncs. Ui! Encara he menjat una mica de sorra. Lolo, No, passa tu, que deus estar impacient. un quilo i mig? Crec que em desmaiaré. Cabronàs. Grams. Però si no has parat de jalant tota l'estona. És que a mi això de fer règim em dóna una gana. Va, Cris, ara tu. De la màquina? Què, quan? Calla. Re? 150. No és gaire, però... He pujat 150 grams. Merda de règim de
De tants nervis que no he pogut ni pixar, és que no paro de retenir líquids. Si ja et deia jo que per això no podia ser bo. No? No! Ara haurem de tornar a començar. Què és aquesta antigalla? Mundial del 82, des d'aquell any que no feia esport. Però si tenia 5 anys. Ai, doncs deu ser de la mare. I el George? Mira, ha vingut a casa per les bambes i després no volia que ens veiessin junts. Total, que ha donat tota la volta al barri per evitar els carrers concorreguts. És diumenge, no hi ha carrers concorreguts. Això digue-li tu al Fashion Victim. M'enllestimo ràpid, Què és aquesta merda? No li deixaves unes bambes, tu? Em nego, El velcro és antiesportiu. Comencem? Però que anava en sèrio. Jo passo, Suar és tan poc glamurós. George, Vale, comencem. Què és això? Quin mal! què? On? Aquí. Aquí. Aquí? Una mica més a baix. Aquí? Més a baix. Aquí? Més a baix. Ai, això deu ser flat. Flac? Deu ser pels sobres forts. Ui, sí, deu ser això, Jo millor em sec aquí i em relaxo una mica. No està gens malament, això de l'esport. Va, continuem. Ui, quina emoció! Que només queda un lloc i som 3 els participants! Qui guanyarà? Jo aposto per... Pito, colorito... Se m'ha pujat el bessó, se m'ha pujat! L'esport té el vocabulari més estúpid del món. Fins que estàs bé, et faig un massatge. Relaxa't, dona. Que això vol diners! Sí que estan bones, Jo curiós, perquè fan una pinta vomitiva. Bo, esclar, de tota la vida, Choco Chips. És que sou una generació carregada de punyetes. No, gràcies. Chips? De debò, estan bones. Bueno, almenys engreixaran, no? Gràcies, ja m'has destrossat el dia. Ja? George, què passa? Vinc del metge. M'ha posat una dieta. Tonto, però com t'he de dir que tu no necessites cap dieta? Diu que he de pujar 6 quilos per estar al meu pes ideal, Quin gran drama. Doncs sí, perquè ni que em mengés una bossa sencera d'aquesta merda de Choco Chips m'engreixaria. Ei, una mica de respecte, que les Choco Chips no tenen la culpa dels teus problemes. Oh, tinc una idea! I si ajudem entre tots? Menjar com porcs per ajudar una mica? Sona bé. Un quilo més per guanyar.